l'Ajuntament d'Esparreguera us presenta el Consell d'Infants. El Consell d'Infants és l'espai perquè tots els nens i nenes tinguin veu dins l'Ajuntament sobre com volen que sigui Esparreguera. Així no m'agrada, així. Ui, no, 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 tornem a l'original. De nit. I què vol dir donar veu? Donar veu és escoltar i recollir informació sobre com els nens i nenes d'Esparreguera volen que sigui el seu poble. I no només per recollir-la, sinó per utilitzar tots aquests coneixements per construir un poble més proper al que volen els infants. Per això, es crearà el Consell d'Infants, a través d'un procés participatiu on tothom qui vulgui dir la seva hi pugui participar. Durant el curs 2017-2018 es crearà a Esparreguera un espai perquè tant els nens i nenes i altres persones implicades en la infantesa puguin dialogar amb l'Ajuntament sobre com volen que sigui, es vegi, creixi i es desenvolupi a Esparreguera. Per tant, si ets un nen o una nena d'Esparreguera i vols dir la teva sobre com vols que sigui la teva vila, no ho dubtis més i digues la teva. Visita'ns a... T'hi esperem! Un projecte de l'Ajuntament d'Esparreguera englobat dins el projecte educatiu de ciutat.